Ximo Puig i Mònica Oltra han comparegut davant dels mitjans de comunicació per a fer un balanç de la seva gestió quan es compleixen 2 anys de l'inici de l'activitat del govern valencià sorgit arran de l'acord del Botànic. Els dos han destacat que la gestió del Consell ha consolidat les bases de la reconstrucció econòmica i social en la comunitat valenciana. En la seva intervenció, el cap del Consell ha remarcat que el canvi ha comportat 2 anys d'estabilitat, de diàleg i de fortalesa i s'ha referit al doble objectiu de les mesures del Consell en aquests 2 anys, reparar els drets dels valencians i reconstruir l'economia. Quant al primer objectiu, Puig ha assenyalat que la comunitat valenciana ha reduït el risc de pobresa el triple que en la resta d'Espanya. 1.450.000 valencians ja no paguen les seves medicines i no han d'abandonar els seus tractaments. 51.000 dependents cobren puntualment les seves prestacions o 12.000 famílies s'han beneficiat de les ajudes de pobresa energètica. Això i totes les mesures que ha plantejat la vicepresidenta formen part d'aquesta reparació de drets que han fet possible una dada que per a mi és especialment significativa i que ho hem comentat moltes vegades amb la vicepresidenta. Hem reduït la pobresa, així, a la comunitat valenciana, el triple que en la resta d'Espanya en aquests 2 anys. En el terreny econòmic, el president ha mostrat la seva satisfacció, ja que la comunitat valenciana torna a centrar la seva mirada en l'economia real per a fomentar l'ocupació i impulsar la transformació del model productiu. Per la seva banda, la vicepresidenta s'ha referit al treball realitzat en els 2 anys de govern. Primer any, reparar. Segon any, sentar les bases per a les generacions futures i, òbviament, també seguir reparant, però ja estem començant a reconstruir i, sobretot, mirant a un futur que les xiquetes i xiquets que naixen avui puguen tindre en els anys veniders. Oltra ha recordat que l'actual executiu està realitzant molts esforços per a oferir als valencians i valencianes el major benestar possible mitjançant una millor gestió i una major eficàcia.